Voilà, alors pour les deux qui nous avons, Kylian a porté, donc un des plus grands champions au monde de ski et alpinisme, de ski alpinisme. La màgia de la competició, el que la fa gran, és precisament tot el que passa abans de que apareguin aquests resultats. Tot el que és interessant és tot el que ha passat abans. Clar, això és molt fi, tio. Això va molt bé. Clar, tio, això és de puta mare. Home, això jo ja el tindria clar, eh? Tota la preparació, tots els moments que has passat amb la gent que t'ha estat ajudant, no? Amb els fisios, amb els companys, amb, doncs, si tens una parella, doncs amb la parella, amb els entrenadors. Tot això que es forma jo crec que és lo interessant. I després la competició en si. Quan sembla que no tens més, donar una miqueta més, no? Aquest de portar-te als límits. Jo crec que aquesta és la grandesa de la competició. La muntanya és això, és a dir, surts un dia a la muntanya, però no saps si et deixarà viure per l'endemà, no? Jo crec que això és el bo que té, que t'ho pot donar tot, però també t'ho pot treure tot, no? I al final, l'amor més profund és aquest. Si estimes amb passió, t'ho donarà tot, però si desapareix, no? T'ho treurà tot. Jo crec que la muntanya, quan l'estimes amb passió, és això el que et dona. Mon rêve à continuer en fait au niveau de compétition, c'est continuer au niveau que je suis et puis faire plaisir. Au bout d'un moment, c'est pas les résultats qui intéressent, mais c'est continuer ça et se faire plaisir dans les compétitions. Puis c'est sûr, on aime bien gagner, mais c'est pas le plus important.